Aquest diumenge, la majoria d'alcaldes i alcaldesses de les comarques d'Osona i el Moianès van participar en l'acte de suport a favor del plebiscit de l'1 d'octubre, celebrat entre la Casa Consistorial de Barcelona, la plaça de Sant Jaume i el Palau de la Generalitat, on el president Carles Puigdemont i l'alcaldessa de Barcelona, Ada Colau, van mostrar la seva solidaritat amb els alcaldes investigats per donar suport a la celebració de l'1 d'octubre. També diumenge, paral·lelament a l'activitat que alcaldes i alcaldesses estaven vivint a Barcelona, el Mercat dels Sentits també centrava l'atenció de l'actualitat més local per l'actuació de la Guàrdia Urbana de Vic, que va fer tancar la parada informativa de la CUP i Capgirem Vic i els va confiscar els cartells que oferien. L'alcaldessa de Vic anunciava el mateix diumenge a través d'un tuit que està treballant perquè es deixi sense efectes la instrucció 1/2017 on s'ordena a la Guàrdia Urbana un exercici de funcions que no li pertoquen. Diumenge també hi havia uns estants del PDeCAT i ERC al mercat, però aquests dos no se'ls va confiscar el material perquè als seus cartells només hi posava sí, sense paraules més explícites. Tot apunta que un veí va denunciar les campanyes informatives que hi havia al mercat. Aquest fet se suma al sí a mitges que va haver de muntar aquest cap de setmana l'Assemblea Nacional Catalana de la Vall d'Algès o també a les identificacions de la Guàrdia Urbana per penjar cartells a Manlleu. Centrant l'atenció amb l'alcaldessa de Vic, té pensat anar a declarar a la Fiscalia General de l'Estat sense cap tipus de por. Així ho comunicava després que la Fiscalia demanés la setmana passada investigar tots els alcaldes compromesos amb el plebiscit de l'1 d'octubre. Els 712 que figuren a la llista de l'Associació de Municipis per la Independència i que han signat decrets a favor de la seva celebració. Sense cap tipus de por d'explicar que senzillament jo estic fent el que em va demanat el poble i que per això vaig ser escollida de portar a la gent de la meva ciutat a votar, vol dir que cap tipus de problema. Pel que fa a l'1 d'octubre, tot apunta que segons els seus ajuntaments es podrà votar en tots els municipis d'Osona i el Moianès. Tots els municipis han signat el decret d'alcaldia de suport a la Generalitat, excepte Centelles i les Masies de Voltregà. Però, de totes maneres, els dos alcaldes d'aquests dos últims municipis han assegurat que hi haurà espais per portar a terme la votació.